Pel que fa al vòlei, l'Urbia Palma ha perdut el segon partit de les semifinals del play-off pel títol. Els de Marcos Dreyer han caigut contra el Terol per 3-16-1. Les dues primeres mànigues han estat ajustadíssimes. El Terol ha començat avançant-se al marcador, però els palmesans han aconseguit empatar. I ben a punt ha estat de forçar el desempat l'Urbia Palma, però finalment han perdut per 26-24 el quart set. Cairus, amb 20 punts, ha estat el jugador més destacat. La setmana que ve, els palmoix tindran la missió d'intentar capgirar un 2-0 en contra.